Amic, amiga, el diumenge 15 de maig tens un compromís. Has de vindre a l'acte central de campanya de la coalició Compromís que farem a València al Palau de Congressos. Si estàs fart de corrupció, de falta de treball, de veure uns polítics, uns governants que estan en sus portes verdes o en sus juergues, que no han fet els deures, lladren però no es mosseguen, són el sistema. Si estàs fart de tot això, vine a escoltar la veu de Compromís, a assumir un compromís, a treballar amb nosaltres per fer una alternativa sòlida, valenciana, valencianista, clarament progressista i, evidentment, sostenible. Si estàs fart de les polítiques d'aquells que ens han portat a aquest desastre, vine el pròxim dia 15, este diumenge, t'espera al Palau de Congressos i, sobretot, el 22 de maig, plenar les urnes de molts somriures, de molt de compromís, perquè tenim un compromís amb el País Valencià. T'espere este diumenge al Palau de Congressos.